Bon dia, moltes gràcies per haver vingut i per omplir aquesta sala i per tota la gent doncs, que esteu drets als costats i potser no heu pogut acabar d'entrar. I mireu, una de les primeres bones notícies, perquè amb alguns segurament no ens veiem des de l'any passat, avui estem aquí i aquesta assemblea l'hem convocat amb totes les unions i comarques de la regió metropolitana, que serien la província de Barcelona. Vam estar dilluns a Lleida, divendres estem a Girona i la setmana que ve estem a Tarragona. Doncs aquí representeu a 10.500 delegats i delegades de la província de Barcelona. 1.200 persones més des de que va iniciar el procés d'eleccions sindicals, s'han incorporat a la UGT de les comarques de Barcelona i, per tant, reconèixer l'èxit i agrair la feina que feu cada dia a les eleccions sindicals. I el primer són els nostres números. També us haig de dir que els hem fotut un castanyote de comissions que encara fa que la notícia sigui molt millor. El camí cap a recuperar i cap a ser la primera força sindical a Catalunya és possible. Vam iniciar el procés d'eleccions sindicals amb més d'un 4% de diferència. Ahir teníem reunió del secretariat nacional de Catalunya i ja estàvem al 2,40, que diu quasi tocant, en paper el deia quasi tocant, el 2,3. I això es manté i per tant hem de continuar. El procés d'eleccions sindicals no es va acabar al desembre. És continu. Cal aprofitar aquesta embranzida que tenim del bon moment que passem la Unió General de Treballadors i Treballadores perquè hi hagi més gent a les empreses. Perquè allà hi ha un delegat i delegada de l'UGT, hi ha millors condicions de treball que allà on no hi és. La UGT estem a moltes empreses. I quan la UGT entra en una empresa, difícilment desapareix. Traurem millor o pitjor resultat d'eleccions sindicals. Segurament sempre millor, però no desapareix. Per tant, el problema està allà on no estem. Perquè allà on no estem no hi ha les mateixes condicions de treball que allà on no estem. I això, com a sindicat de classe, el creixement nostre no és ser més delegats per ser més delegats, per tindre un còmput dinàmic molt maco. No, no, és perquè cada cop que hi ha una nova persona que s'incorpora a la nostra organització, la millora de les condicions de treball hi és. Però també és el que ens dona força per poder plantar-nos davant d'aquest primer de maig i davant dels darrers primers de maig o en els congressos que tindrem a final d'any, dient que aquests darrers anys han estat una recuperació de drets laborals sense precedents. Segurament després d'aquests que es van recuperar, després de la transició democràtica, mai hem tingut uns anys continus de tant creixement de drets laborals. La reforma laboral. És evident que la gent té una contractació més fixa gràcies al nostre acord. I això va ser per la tossuderia de la nostra organització de persistentment demanar la derogació de les reformes laborals. I persistir. I quan tothom ens deia que això no era possible, nosaltres continuàvem. I vam aconseguir una derogació parcial d'alguns aspectes, és cert, i ho hem reconegut. No farem el discurs fàcil polític de dir això és el millor que hi ha, no, no. Vam aconseguir un acord important, en matèries importants, que està donant molt bons resultats al mercat de treball. Però també falten coses. I vam dir que continuaríem. I hem continuat, en l'àmbit del diàleg social, però en l'àmbit de la denúncia si cal. El PP Álvarez suposo que després ens parlarà de la denúncia que hem guanyat a nivell europeu, que estem a punt de guanyar, perquè la sentència encara no és pública, amb l'acomiadament improcedent i totes aquestes qüestions. I hi haurà molt bones notícies. I això ha estat perquè la UGT, en aquest cas el confederal, ho va fer. I si no hagués fet el debat del cost de l'acomiadament improcedent, no seria possible obrir-ho en el marc del diàleg social. I s'ha aconseguit, i s'haurà aconseguit gràcies a la UGT. I així tantes altres coses. El salari mínim interprofessional.
Salari mínim professional quan la UGT de Catalunya el 2006 va començar la campanya dels 1.000 euros, quan el salari mínim estava a 500 i poc euros, ens deien que estaven bojos. Doncs ara no està a 1.000, està a 1.180. I anirà creixent fins a arribar al 60% del salari mig. I a Catalunya, a la UGT de Catalunya, ens plantegem que s'hagi d'adequar el nivell de vida català, que seria el salari mínim a Catalunya, hauria d'estar al voltant dels 1.400 euros. I diran que no és possible. No era possible, evidentment, per molts, que el salari mínim arribés a 1.000 euros. Fins i tot els grans gurús de la banca deien que era la fi del món pujar el salari mínim. Doncs es va produir. Doncs ara el creixement es produirà. I ara, en aquest 1 de maig, que ens situem de manera molt clara, entre d'altres propostes, la reducció del temps de treball, i diem, les 37 hores i mitja és el camí, però és el camí passant per les 35 i acabant a les 32 i els 4 dies de jornada laboral. I ens miraran malament, i ens diran que això no es pot ser. Si els fem cas, no serà. Si no els fem cas i continuem la reivindicació, s'aconseguirà, com hem aconseguit la derogació parcial de la reforma laboral, com hem aconseguit el creixement del salari mínim. I en aquest 1 de maig, en l'eslògan que situem, treballar menys, treballar millor, doncs sí. I encara dic una altra cosa, que això sí que llavors ja l'emprenya que t'hi cagues a les patronals. Treballar menys, treballar millor i cobrar més. I aquest és el progrés. Aquest és el progrés de la història. Les noves tecnologies que hi van veure la revolució industrial en el seu moment van servir, gràcies a la reivindicació sindical, per construir un model de relacions laborals millor i perquè les indústries, les empreses i les administracions es treballés millor i es deixés d'explotar laboralment. Doncs, abans com avui, les noves tecnologies al voltant de la intel·ligència artificial i d'altres han de servir també per al mateix, perquè la gent treballi millor, amb millors condicions de treball. I, evidentment, si tenim millor tecnologia i millors eines, treballant menys, potser, fins i tot, es produeix més. I la gent no estarà tan cremada. Perquè si tenim els índexs que tenim, entre altres coses, de sinistralitat i d'accidents laborals i de baixes, és perquè la societat està cremada. No només pel mercat de treball, sinó per totes les situacions que hi ha. I potser fa uns anys, alguns de vosaltres o els nostres pares, l'objectiu era quan més hores extres millor, doncs per comprar-te això, per l'altre, o per estalviar, o per la segona residència, pel que sigui. I nosaltres reivindicàvem que, evidentment, fossin cotitzades, pagades, en alguns casos que es gestionés bé la bossa d'hores extres i no es repartís només en els pilotes de l'empresa. Però ara la gent què vol? Vol fer la seva jornada i vol més temps lliure. I per tant, el nou concepte del treball i de viure l'hem de plantejar. No només és una reducció del temps de treball, que sí, sinó que és una forma de viure. Com els nostres fundadors i fundadores, quan ja el 1888 i el 87 deien les 8 hores de treball, deien 8 hores de treball, 8 de descans i 8 de lleure. I per això cal plantejar, perquè no som només un sindicat d'empresa, de sector, som un sindicat de classe que també vetlla per una societat millor, no només per un món de treball millor. Per tant, aquest concepte de treballar millor, treballar menys i cobrar més, és un model de societat. I els que no volen això és que volen només els beneficis per ells. I nosaltres volem una societat que reparteixi la riquesa. Igual que els nostres fundadors i fundadores somiaven en una societat millor que la van arribar a poder començar a construir a partir del 14 d'abril, el 31, quan es va proclamar la Segona República, a l'ideari aquell dels nostres fundadors i fundadores i de les esquerres d'un canvi, d'una referència d'allò, es va començar a construir. I la Guerra Civil va ser un aixecament feixista contra les millores de vida de la gent que pogués viure millor. A l'escola, al treball i en democràcia. Si milers i milers de brigadistes internacionals van venir a defensar la llibertat i la democràcia, era
per defensar aquest model de societat enfront del creixement de l'extrema dreta, que estava creixent als anys 20 i 30. I era el model, i per això és veritat. Per tant, l'aixecament feixista va ser contra un model de societat que era el nostre. I per tant, reivindicar aquests posicionaments ho hem de dir en veu alta. I l'extrema dreta, doncs per desgràcia, no es va acabar llavors, perquè se'ns està colant per tots els racons. Els hem pogut frenar a les eleccions espanyoles, amb una mobilització molt important de la classe treballadora, però no oblidem que ja tenim una extrema dreta al Parlament de Catalunya i que en podem tindre dos, amb banderes diferents, però amb l'objectiu comú d'anar contra la gent treballadora, d'anar contra la gent immigrada, d'anar contra les dones. No sé si vau veure el Polònia de fa dos dijous, si podeu recuperar-ho. Són dos aguilutxos, no? Entre un Félix Rodríguez de la Fuente i un National Geographic, que es comencen a ballar, no? Els dos amb una bandera catalana, l'altre amb una bandera espanyola, però de cop, en un banc i assentada, una dona magrebina amb vel. Es treuen la bandera i li comencen a dir de tot a la persona. És això. L'extrema dreta, tingui l'origen nacional que tingui, és extrema dreta i és feixisme, i s'ha de parar en aquestes eleccions catalanes. Però el risc també és... Però el risc també està a les eleccions europees que votem poc després. Creieu que en un Parlament Europeu governat en majoria per la dreta i l'extrema dreta s'hagués aprovat la directiva del salari mínim interprofessional, que fins llavors era una recomanació? Creieu que s'haguessin comprat vacunes per tothom i que ens poguessin posar vacunes, siguem de la condició social que siguem, siguem del barri, o no hagués passat que segons com si pagues la mútua tens vacuna, o si no, no, o traient-la d'estranque? Creieu que els ajuts dels Next Generation, segurament insuficients, poc transparents, haguessin vingut? I així, milers i milers de coses que han passat durant aquest període. Creu que l'acord que van fer l'estat espanyol amb Europa pel tema del gas, d'allò ibèric, que va ajudar a frenar la inflació, hagués estat possible? No. Per tant, Europa no està lluny, ens afecta en el nostre dia a dia. I a les eleccions europees ens haurem de mobilitzar perquè hi hagi una majoria d'esquerres que governi el Parlament Europeu i que, evidentment, hi hagin estats d'Europa que també vagi en aquesta línia. Per què és el model? Perquè si no, l'altre model és el de principis del segle passat. Anar sembrant extrema dreta, anar sembrant extrema dreta i anar buscant la confrontació entre la gent i especialment entre la classe treballadora. Perquè tots aquí, d'una manera o altra, som immigrants. Bueno, potser hi ha algú amb 8 o 12 cognoms catalans. Però tots, d'una manera o altra, estem barrejats. Tots hem vingut de classe treballadora. Tots hem pogut estudiar, si hem estudiat, hem treballat i hem progressat. I tots volíem drets per nosaltres. I ara la gent que ve, igual que va emigrar, alguns dels nostres pares i els nostres avis els hem de putejar i desplaçar perquè són d'una altra part de l'Estat? No. La raça no és ni la catalana ni l'espanyola, és la humanitat. I per això la nostra mobilització, com va ser una mobilització determinant per parar el feixisme a les eleccions espanyoles, hem de fer que també es produeixi a nivell d'Europa. I això també ens ho juguem el 1 de maig, mobilitzant i que hi vagi molta gent. I amb un 1 de maig, que el gran equip de l'UGT, us presento la samarreta del 1 de maig, aquí amb l'escut de les mans, en tindreu per anar a les manifestacions, no patiu, no? On diu defensant els teus drets des del 1888 i les mans de la UGT com a símbol de fraternitat que sempre ajudem a la gent treballadora. Doncs mobilitzarem amb aquest gran equip de més de 10.000 persones, delegats i delegades de les comarques que esteu avui aquí representant i arreu de Catalunya en tots els altres llocs. Però el mes de tardor, el mes de novembre, la UGT de Catalunya sereu els anfitrions i anfitriones del Congrés de l'UGT Confederal.
que es farà a Barcelona, el Congrés del PP Álvarez, perquè esperem que es torni a presentar de secretari general, que no només faci gestió, sinó que faci el discurs de clausura. Mai la UGT Confederal ha estat tan bé com amb la direcció del PP Álvarez, que ha portat la renovació i el posicionament de l'UGT com un paper determinant en totes les polítiques i en l'influència. Es farà a Barcelona. Barcelona es va fer el 1888, fundació. Es va fer el 1976, el primer congrés ordinari després del feixisme, perquè s'havia fet un d'extraordinari a Madrid, però era extraordinari. El primer ordinari va ser a Barcelona. Per tant, Barcelona, bressol de drets socials i de revolució. Però Barcelona no hagués estat res sense Mataró. Sense aquest grup d'homes i dones, que si llegiu una mica la història, com passa amb els sindicats, sempre hi ha lío, abans els congressos, aquestes coses, això, l'altre, no? Hi havia una discussió d'uns altres, si els més socialistes, els més comunistes, els més no sé què, això hi havia, si llegiu una mica, en resum, és això. Però hi va haver un moment que el Centre Obrer de Barcelona, de Mataró, es reuneix aquells homes i dones que han de buscar els noms concrets per fer un reconeixement concret, aquelles persones anònimes. És veritat que després ho va liderar Pablo Iglesias o Josep Comaposada Catalunya o d'altres, però sense aquell grup de diversos sectors que es reuneixen no hagués estat possible. I envien una carta al Centre Obrer de Barcelona perquè facin el congrés al cap d'un any. I com deia fa poc en un acte que vam coincidir amb l'alcalde, diu, i a sobre, els de Barcelona van fer cas, no? Perquè ja sabeu que a vegades això de la capital, la veritat, no? Mataró, en aquells moments, era una gàlia sindical i socialista de les més importants de Catalunya. Amb un Centre Obrer, amb tota una cultura del treball, a les cases del poble no només es reivindicava, s'ensenyava la gent a llegir, es compartia, es feia cultura, s'ho passava bé, també hi havia bar. Era un espai que suplia moltes de les mancances de l'estat del benestar, ja es podia, hi havia assistència sanitària, hi havia economat, era un centre d'allò, i d'allà, no? Pensen, per què anem separats, els treballadors i treballadores? Per què tu pel teu gremi o pel meu? Junts tindrem més força, i s'inventen un nom que és Unió General de Treballadors, ara, Unió General de Treballadores i Treballadors. Quin nom tan maco de fa temps. Jo sempre explico que si expliquéssim bé la història, no només hauríem de parlar de l'arquitectura de Gaudí, del modernisme català, de les bases de Manresa, o de Puig i Cadafal, no? El modernista de Mataró. El veritable modernisme que va revolucionar el món va ser el modernisme social i ideològic d'aquella gent de Mataró que van fer dels primers sindicats de classe del món. I per tant, la UGT sempre estarà en deute amb la gent de Mataró per haver anat contracorrent i prendre aquella decisió. I aquella decisió que hem seguit anant a contracorrent, avui podem estar aquí. Per això, el mes de gener, finals de gener de l'any que ve, ens trobarem de nou a Mataró, i en aquest cas per fer el congrés de la UGT de Catalunya. En reconeixement a tota aquella gent tot el treball que van fer ideològic, a tot allò que van somiar i que després amb la Segona República moltes de les coses es van aconseguir, doncs els hem de pensar com ells, somiem. I quan ens diguin que no, siguem somiant. I quan ens diguin que no és possible la reducció de jornada laboral a 4 dies, seguim sumant. I com creiem en la fraternitat dels pobles i que les fronteres siguin un espai on la gent es doni la mà i s'abraci i no es separi, seguim sumant. I com creiem en un planeta més just, en què el canvi climàtic no faci una desertització i una migració de la gent, sinó que anem cap a un altre nou model productiu, seguim sumant i seguim somiant. I quan ens vulguin separar pel nostre gènere, per la nostra condició sexual, per si som homes i siguem dones, diguem no, seguim sumant amb la igualtat de les persones. I serà com somiant, farem realitat el gran somni de la nostra organització. Treball digne, llibertat, justícia i democràcia. Visca la UGT!